Jo crec que avui dia podem dir una vegada més que és un privilegi i una satisfacció que els catalans tenim la responsabilitat de governar els nostres municipis, doncs tinguem una vegada més aquest fabulós festival. Un festival que ja porta 14 edicions, si recordo malament, que va començar amb el que va ser l'idea del festival de jazz i que finalment es va anar transformant en aquest festival més internacional. Però Mireu deia, és una satisfacció i alhora un privilegi. Satisfacció sobretot perquè en aquell moment encara hi ha entitats públiques i també sector privat, perquè sense sector privat tampoc sigui possible segurament fer aquesta activitat, doncs que ens posem d'acord i volem tirar endavant un projecte transversal i internacional. I privilegi perquè entenc jo que aquesta activitat ens permet avançar com a poble, com a comarques, com a ciutat i com a país. Perquè en aquest moment segurament tenim tots d'acord que malgrat la crisi econòmica que tenim, importantíssima, estem fent tots, intentem fer tots els deures per sortir cap a un model econòmic molt més equilibrat i per tant intentar dependre no tant del sector immobiliari, i això passa per ser capaç d'intentar fer gestionar el que jo dic els tres elements patrimonials més importants que tenim: el patrimoni cultural, per tant això encaixa perfectament, el patrimoni paisatgístic del nostre territori i el patrimoni gastronòmic. No ens oblidem que la suma d'aquests tres patrimonis jo crec que ens ha d'ajudar a molts pobles a sortir amb un model econòmic molt més equilibrat i sostenible. I és obvi que aquest festival en aquell moment està dintre del que és l'agenda no només del nostre municipi i del voltant, sinó sobretot de tot Girona i tot el país. I per tant jo com a alcalde de Palafrugell vull manifestar la meva satisfacció. Vull també agrair a l'IPEP, que està allà darrere, perquè també són l'Institut de Promoció Econòmica de Palafrugell, que també hi col·labora activament en tot el que és l'organització. I desitjar, com hem vist abans, el cartell és un cartell impressionant. És un cartell que cada any, quan vinc aquí, bueno, no sé si l'any que ve serà millor, però en qualsevol cas jo sí que puc contestar que cada any ho superem. Per tant, és obvi que en aquest camp també vull agrair no només a la Caixa, sinó també a la pròpia empresa que ho gestiona, que és Clippers, per l'esforç que fa, per la seva gran dedicació, per la seva professionalitat en aquest festival. I acabo agraint, sobretot agraint a la Caixa, aquesta aposta, l'aposta que segueix fent per aquest tipus d'activitats culturals que lliguen cultura, oci com a element de referència, i això en definitiva porta un element econòmic per als nostres espais municipals, en definitiva per a la nostra comarca, la nostra província, el nostre país. Per tant, moltes gràcies i molt bon dia. Moltes gràcies.